Soc Sergio Dols Ferrer, doctorand del Departament de Màrqueting de la Facultat d'Economia a la Universitat de València. Us presento un vídeo educatiu sobre les directrius d'aprenentatge del disseny universal d'aprenentatge, DUA. Les directrius DUA són una eina utilitzada en la implementació del disseny universal per l'aprenentatge. Aquestes directrius ofereixen un conjunt de suggeriments concrets que es poden aplicar a qualsevol disciplina o domini per garantir que tots els estudiants puguin accedir i participar en oportunitats d'aprenentatge significatives i desafiants. La representació de la informació va ser activada per les xarxes de reconeixement, el què de l'aprenentatge. L'acció i expressió dels estudiants és activat per les xarxes estratègiques, el com de l'aprenentatge. El compromís dels alumnes i el professor és activat per les xarxes afectives, el per què de l'aprenentatge. En la representació, les directrius i punts de control serien la percepció, el llenguatge i símbols i la comprensió. Parlarem ara de la percepció, dient que interacciona amb un contingut flexible que no depèn d'un sol sentit, com la vista, l'oïda i el moviment o el tacte. Aquí hauríem d'oferir maneres de personalitzar la visualització de la informació, oferir alternatives per a la informació auditiva i oferir alternatives per a la informació visual. Parlarem ara del llenguatge i dels símbols, comunicant-se a través d'idiomes que creen una comprensió compartida. Aquí haurem d'aclarir vocabulari i símbols, també la sintaxi i l'estructura. A més, admet la descodificació del text, notació matemàtica i símbol. Promourem la comprensió entre llengües i il·lustrarem a través de múltiples mitjans. En quant a la comprensió, construirem significat i generarem noves comprensions, activant i proporcionant coneixements previs, destacant patrons, característiques crítiques, grans idees i relacions, i guiarem el tractament i la visualització de la informació, maximitzant la transferència i la generalització. En quant a l'acció i l'expressió, les directrius o punts de control serien l'acció física, l'expressió i la comunicació i les funcions executives. En quant a l'acció física, interactuar amb materials i eines accessibles. Això ens permetrà variar els mètodes de resposta i navegació, optimitzar l'accés a eines i tecnologies d'assistència. En l'expressió, comunicació, escriu i compartiu idees utilitzant eines que ajuden a assolir els objectius d'aprenentatge. Aquí heu d'utilitzar diversos mitjans per a la comunicació, múltiples eines per a la construcció i la composició i desenvolupar fluïdesa amb nivells graduals de suport per a la pràctica i el rendiment. Quant a les funcions executives, desenvolupar i actuar sobre plans per treure el màxim profit de l'aprenentatge. Aquí guiarem l'establiment d'objectius adequat, donarem suport al desenvolupament de la planificació i l'estratègia, facilitarem la gestió de la informació i els recursos i millorem la capacitat de seguir el procés. En quant al compromís, les directrius i punts de control són l'interès de reclutament, mantenir l'esforç i la persistència i l'autoregulació. Pel que fa a l'interès de reclutament, hem de despertar la il·lusió i la curiositat per aprendre, optimitzant l'execució i l'autonomia individual, optimitzant la rellevància i el valor d'autenticitat i minimitzarem les amenaces i les distraccions. Mantenir l'esforç i la persistència. Això afronta els reptes amb enfocament i determinació. Augmentarem la importància de les metes i objectius, variarem les demandes i els recursos per optimitzar el repte, fomentarem la col·laboració i la comunitat i augmentarem el feedback orientat al domini. Finalment, l'autoregulació, que vol dir aprofitar el poder de les emocions i la motivació en l'aprenentatge, promourem expectatives i creències que optimitzen la motivació. Facilitarem les habilitats i estratègies d'afrontament personal i desenvoluparem l'autoavaluació i la reflexió. Acabem així el bloc teòric sobre el disseny universal a l'ensenyament, donant pas a la pràctica per a saber més sobre, per exemple, com podem aplicar aquestes directrius a la creació de material audiovisual. Pròximament assolirem la creació del vídeo interactiu.
Fins a la pròxima i gràcies per la vostra atenció.